estem intentant sistematitzar i arribar a un consens entre dues grans idees. Una és aquesta necessitat, aquesta voluntat d'esperança que necessita la comunitat valenciana i després el realisme per a que això sigui possible. I, bueno, jo crec, per començar, una part, aquest llibre té una càrrega econòmica important. No és que sigui un compendi econòmic, però sí que té una càrrega fonamental econòmica. Per què? Perquè la situació que viu en aquest moment la comunitat valenciana després de 20 anys de govern del Partit Popular és una situació d'emergència, i això és així.